Soc el tio, l'oncle que diu ella, d'Esperança, el germà de la seva mare. La conec des que va néixer i avui volia felicitar-la en un poema que li he fet exclusivament per ella. Podia ser un poema més alegre, podia ser un poema més joiós, podia ser un poema diferent, però li ha fet un poema dedicat a la seva vida, que és el que verdaderament importa. Feliç 60 anys, compleanys, feliç 60 compleanys de boda. Semblava que no passaven, però els anys han demostrat que arribant fins als 60 amb tu, estimada Esperança, no és pura casualitat. Perquè si bé ho analitzes, sobretot amb el teu cas, la teua vida neboda té molta vida i més coses que altres vides que contar. És veritat, perquè si em fique tranquil·lament a pensar, la teva història, Esperança, té quilòmetres de tela per descórrer i per tallar. Has viscut com tu volies, has patit però has amat, has lluitat tant per mantindre't que és un milagre vull tindre't i poder ser al teu costat. Podria entrar en més detalls, més sang, fetge i més ferides, més comptes i patiments, més tan sols aconseguiria que en un dia com és avui no relluís l'alegria de tots els que som ací. Ballem, cantem albaes amb el cor i recitem poesies, oblidem-se d'altres temps i fem-li front a la vida que ens depara aquest present. Gaudim tots ara amb tu d'aquest que és el teu gran dia, en què fas 60 anys, demà serà un altre dia, pot ser molt millor i més gran. Abraça't fort al teu fill, als nets i a les teues filles i rep per molts anys joiós de tots els que avui així som en tan bona companyia. Força, alegria i salut i pels pròxims 60 anys i que tots siguem amb tu per tornar-te a felicitar.